Bé, la Federació de Futbol de les Illes Balears ha celebrat avui el seu tradicional brindis de Nadal amb la premsa. Tots, cop un mes aquí. El president Miquel Bestart ha aprofitat per donar els molts d'anys a tots els estaments aficionats al futbol. Bestart desitja tenir un 2018 profitós esportivament i no va de lamentar incidents com els que s'han viscut enguany, com el de l'Aro. També ha valorat el primer tram de temporada dels equips de la segona B. Finals de temporada passada, acabar-se dolent per aquesta federació, tots els problemes que hi va haver, des dels problemes que hi ha el Dolaró, els ascensos i descensos que tothom volia pujar, gràcies a Déu els comitès van fallar bé sempre i van pujar els que havien de pujar. El Mallorca ha començat molt bé, ara ha tingut aquest 4 partits que no ha acabat d'estar l'altre empat que estava. L'Atlètic Balear, que havia començat més o manco bé, ha tingut una baixada de piles que es... per fer-lo mirar. El Formentera, excepcional, com sempre. I la penya Sant Eulari crec que tampoc ha donat sort, perquè jo l'he vist jugar i ha jugat bastant bé, però la segona ve molt difícil.